Gracias, señora presidenta. Efectivament, ja s'està fent aquesta tasca d'auditoria. N'hi ha una alta inspecció que ho està fent, s'estan modificant els protocols perquè la inspecció també funcione com toca, no com se feia abans, que s'anaven a les empreses, replegava documentació, se feia un expedient i ja està, les fotocòpies i punt. Perquè jo he vist aquests expedients i la veritat és que donava un poc de vergonya. També s'han fet uns nomenaments de comissionats perquè defensen l'interès públic, perquè complisquen la seva obligació, el contingut del seu mandat, i s'està fent el que se tenia que fer i el que la ciutadania estava demanant. Però sí que ens pareix interessant que la proposta que es fa d'una auditoria que siga oberta i participativa, perquè considerem interessant incloure els treballadors i treballadores i els usuaris en l'elaboració d'aquesta auditoria, perquè són les víctimes d'aquest sistema diabòlic en el que s'ha convertit la salut de la gent en un negoci. A costa d'estalviar en proves, d'estalviar en salaris dels treballadors i treballadores, d'explotar-los, en unes ràtios impossibles de complir, en uns horaris també impossibles, d'incomplir les seues obligacions, de no donar la formació als MIR, en el cas de Marina Salut, i tot això... Aquests incompliments en una connivència permanent del Consell que ha estat mirant cap a un altre costat, tant en aquestes concessions com en tantes altres, efectivament, perquè el cas de les ressonàncies també és molt cridaner, molt cridaner. I per què? Per què un Consell, per què un govern valencià no complís la seva obligació de controlar aquestes concessions privades? Per què? Doncs perquè està en realitat complint el seu mandat neoliberal que està per damunt, que fica per damunt de l'interès general l'interès de les seues empreses. I estaven desenvolupant aquest capitalisme d'amiguitos que ha fet molt de mal a la nostra comunitat. Han ficat per damunt del benestar dels valencians i de la nostra salut l'interès de determinades empreses. I així la sanitat privada no ha parat de créixer. I al mateix temps, les ràtios de la nostra sanitat pública s'han ficat a la cua. Permanentment, any darrere any, estàvem a la cua, sempre. Bé, al final el que estem fent és ficar fi a tot això, a aquesta trist etapa que ens deixen. I un dels mecanismes per a deixar-la darrere és precisament aquesta auditoria, com dia amb els coneixedors del seu dia a dia. Perquè, clar, n'hi ha molt de treball que fer. Efectivament, en el cas de Marina Alta s'ha creat la xarxa d'alcaldes que han reivindicat, els MIRs han protestat, DKV ha arribat a dir que se'n vol anar, que se'n vol anar davant de tot el que està passant, i inclús han dit que no s'ha fet el consultori, el centre de salut de Pedreguer, perquè vosaltres, quan estàveu al Consell, no volíeu que se fera. Això és el que ha dit l'empresa DKV. És que és molt greu l'herència que deixen. El cas de Manises, que regalaren les CIP de Mislata, a pesar que la gent no volia, i l'hospital en el propi municipi, el militar de Mislata, que l'han desmantellat. L'han desmantellat. En un acte que haurien d'haver si s'han tallat, si n'hi ha 23. Els comptes sense fer des del 2009. Des del 2009, que després l'empresa demanava, Sanitas, demanava que se'ls pagaren 78 milions, quan després s'ha vist que no n'hi havia que pagar 78, que ells devien 180, i al final en els comptes complets deuen 60, 60 milions d'euros. Aquesta és la realitat quan s'han fet els comptes. En el cas de Ribera Salut, tot el comitè d'empresa demanant la reversió. Però clar, normal, és que en Ribera Salut se donen casos com aquest estiu que atengueren a una senyora en el bany, en un bany. Això és el que ha passat, diuen, no, és que era merament puntual. No, clar, no serà tots els dies que atenguen els pacients en el bany, serà una cosa puntual. És molt greu el que ens deixen. Però, al final, la gent té dret a saber quan ens ha costat la seva mala gestió a la nostra salut i a la nostra butxaca. Moltes gràcies, il·lustre diputada. El mal fet, irreversible, però el futur sí que anem a arreglar-lo.